Carreño, una cosa. ¿Qué pasa, Rufa? El Barça ha guanyat la Lliga. Ah, sí, qué gracioso. Pero el Madrid ganará la Champions. O no. Bueno, o sí. O no. O sí, ya lo veremos. Que sí. Escolta'm, aquestes caixes, què són? Nada, nos hemos vendido el bar. Què dius? Apostamos a que el Madrid ganaba la Liga y nos hemos arruinado. Quina llàstima, tu, quina pena que em fa, eh? I el Lama? Está haciendo horas extras en la radio. Se apostó a que el bicho ganaba el Pichichi y se ha quedado sin ahorros. Què dius? Escolta'm, i què ha comprat el bar? Joan! Escolta'm, va, fes un pico que m'he comprat al bar. L'Àngel Llàcer ha comprat el bar? ¿Ya lo ves? Fes un pico, Per què no em poses una copeta de cava per celebrar-ho? Clar que sí, home, bé. Mano, toca la cançoneta del cava. Mira, una copeta de cava ben fresqueta pel Joan. Què t'ha agradat? Escolta, una cosa, no, hija, no. Mira, el que et deia, això, aquest bar, veus, el que vindria a ser aquest bar s'ha de canviar. Sí. Què m'entens, Joan? Aquí hem de fer bolos del Petit Príncep. Fixa't. El que vindria a ser el bar, el bar, Que sí, el s'ha de bar canviar. s'ha de canviar. Mira, veus aquest pòster del Cristiano? Sí. Doncs aquí posarem un pòster de la Xenoa. La Xenoa, carai. Sí, escolta tu, mira. Joan. Ei, què tal? Com estàs? Ay, gracias. Qué tranquilidad estar 2 minutos sin Nico Abad. Pues espera't. ¡Ángel Nieto! ¡Ángel Nieto! Escolta, tu saps que jo també em dic Àngel? Els dos en diem Àngel, quina casualitat. Mano, toca la cançó d'ens Àngels. Sí. Em dic Àngel i m'he comprat aquest bar. Yo voy tirando, ¿vale? Però fes un pico. Un què? Un pico. Fes un pico. Escolta'm, però que ens diem Àngel. Fuig! Escolta, però que li agafat en aquest. Ah, no sé. Àngel, vine aquí! Mira, mai ho hagués dit, però ja us trobo a faltar. Para que luego digan, ¿eh? Fem un pico o què? ¿Qué dices, chaval? Què t'ha balat?